avui farem, bueno, primer de tot, us en recordeu de qui sóc? Que ja ens hem vist alguna vegada ja. Sóc la Sònia i avui us porto una manualitat per fer a casa molt fàcil i divertida. Mireu què farem. Mireu aquestes mans. Pintarem les ungles amb els colors de la primavera o els que tenim a casa. Mireu, jo tinc el vermell, el verd, un rosa o coral, com us agradi més, blau i un altre rosa més claret. Mireu, els deixarem aquí a una banda i el que farem és agafar cartró si teniu, jo l'he reciclat de la llet, he agafat aquests trossos de cartró i mireu, només hem de fer, resseguir la nostra mà, farem les dues mans, mireu, en veieu bé, tenim el cartró, posem una mà i dibuixem amb l'altra mà, resseguint tot la mà, tots els dits, un, dos, tres, quatre i cinc. Bé, veieu? Ja tenim una mà. I ara farem l'altra mà, el mateix, que ens capiga bé i fem el mateix, resseguim. Un, dos, tres, quatre i cinc. Apa, ja tenim les dues mans. No sé si es veu molt bé perquè no he apretat molt. I ara l'únic que hem de fer és fer la ungla. Mireu com he fet aquí. Dibuixem una ungla per després poder pintar-la amb el pintaungles. Mireu, farem les ungles, vale? Fem una per aquí, així grans, perquè així tenim més espai per pintar. Un altre, un altre i un altre. Mireu, ja tinc una mà feta, espero que es vegi bé. I ara vaig per l'altre. Una, un altre, ja porto dos, tres, quatre i cinc. Mireu, ja la tinc. Ara el més complicat és retallar, perquè és cartró. Si algú no pot, doncs la mama o el papa us pot ajudar. Mireu, amb això ens tirarem una estoneta, perquè clar, el cartró és una miqueta dur i no és el mateix que amb el paper, que el paper retalla superbé. I amb paciència anem retallant un dit, que quedi el millor possible, resseguim i seguim, seguim i anem a per l'altre dit. Anem a buscar l'altre dit. Ja us dic que el cartró costa una mica perquè és més dur i no el podem moure com si fos un full de paper. Ficaré per aquí perquè no hagueu d'esperar tant, només faré una mà, perquè com ja tinc jo dos fetes us puc ensenyar com queda. Mireu, aquest dit se m'està resistint, eh? Ja tenim la mà, un dit. I ara vaig pel tercer dit. Vinga, que ja queda menys. Ho podeu anar fent amb mi, eh? Que això és superfàcil. Un dit. Retallem el tercer. Ja queda poc, nens. Vinga, em fico per aquí. I vinga, que queden dos dits, un dit i mig, vinga. Ja estem, ja estem. I ara pintarem. El que podeu anar buscant, si voleu, són els colors que us agradin per pintar les ungles. Jo he agafat aquests perquè tinc una cistella i els que més m'han agradat és per fer així coloraines. Però si voleu d'un sol color, d'un únic color, com a vosaltres us vagi millor. Mireu, ja la tinc, ja la tinc. L'altra no la faré, que no fa falta, que ja tinc l'exemple aquí. Mireu, ja tenim la mà. Ara el que jo faré serà posar sota de la mà un paper perquè no s'embruti
Llavors agafaré i faré coloraines, com les que he fet. Mireu, amb una faré la de color vermell. Pintarem una ungla, amb molt de cura, de no sortir-nos. Molt bé. Ara vaig a pel color blau. Mireu, mireu. El blau. Ara aquest, que és entre coral o rosa. Movem una mica. Si posem la mà, jo és perquè la veiéssiu cap a nosaltres, per pintar ens va millor. La rosa. Ara el color verd, movem una miqueta també perquè es barregi tot, el verd, i ja acabem. Bueno, ens quedaria l'altra mà, que heu de fer les dues, eh? I acabem amb aquest rosa. I el rosa. Si voleu, podeu deixar que sequi i li doneu una altra passada i així quedarà el color més viu. Quedarà millor. Mireu, ja la tinc. Veieu? Tinc aquesta i tinc les dues que vaig fer jo ja abans per ensenyar-vos. Bueno, espero que us hagi agradat l'activitat. Un petó molt gran. Cuideu-vos. Adéu.